i el Biel ens tocaran Yellow Submarine dels Beatles, però en versió reggae. Però abans ens deixeu que toquem una peça molt petita que no està en el programa, que si no em maten, perquè els hi surt molt bé, i m'han fet una manifestació a classe i han dit que la volen tocar. I ja tinc que s'ha dit. Una manifestació camuflada era. Molt bé, doncs comencem pel...